Prenem la paraula i avui també parlem de falles i anem a conèixer concretament a les falles d'Algemesí. En este cas, parlem amb la fallera major d'Algemesí, ella és Aida Moreno i Ribes, benvinguda. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. I la fallera major infantil d'Algemesí, ella és Daniela Martínez i Olaya, benvinguda. Hola, moltíssimes gràcies per convidar-nos. Falleres majors d'Algemesí. Quin goig, no? És dir, representar el teu poble en el màxim esplendor, no? Sí, la veritat és que és un orgull, crec que tant com per a mi com per a Daniela, perquè al final és el càrrec màxim, no? Encara que sona com a tòpic, que pot arribar a estar una fallera, aleshores sí, és un màxim orgull. Havies pogut imaginar alguna vegada que arribaries a ser la fallera major de la població? Crec que duc imaginant-ho des que era menuda, possiblement, o almenys des que vaig ser fallera major de la meva falla. La meva família és una família amb molta trajectòria de fallera i sí que ho he imaginat. El que no esperava era que anava a ser este any, no? Pareix com un somni que mai va a plegar, però sí. És un any bonic perquè és un any pràcticament que deixem enrere totes les qüestions dolentes que ens han passat i que sembla que per fi podem tindre una normalitat com toca i la festa que ho necessita. Sí, ho necessitem. Crec que tant les falles com a festa com els fallers necessitem ja eixir, no? El tòpic que s'ha creat de renaixer crec que al final va ser una realitat i hem de fer-ho amb força. Daniela Martínez, tu què? Tu també t'imaginaves que algun dia anaves a ser la fallera major d'Algemesí o ha sigut de sorpresa? Jo la veritat és que així ja m'agrada, o sea, jo hasta així no pensava, no m'imaginava, perquè jo sempre he volgut ser de la meva falla, però quan ma mare m'ho va proposar jo tenia moltíssima il·lusió. D'alguna manera, allí com feu el tema de l'elecció? És a dir, se presenteu voluntàries, n'hi ha una elecció, n'hi ha proves, com ho feu? Tens uns requisits que complir. Un dels requisits en principi és ser fallera major de la falla. Sempre hi ha excepcions, perquè per exemple en el cas de Daniela, quan no hi ha cap candidata ja es busca o bé a gent de l'acord o bé ja a tota aquella persona que vulgui presentar-se. Després tu te presentes, tens un plaç per a presentar dues fotografies i un poc el currículum faller que tens, et presenten en junta local com a candidata i ja se fa una elecció. I aquest mateix dia de l'elecció fas una entrevista davant de tota la junta local, tots els membres i tots els presidents i tota la persona que vulgui anar, però sobretot ells que són els que voten, i després es vota. I bueno, així nada, es compte l'exigent. Tu lo bé que parles no hauria de tindre ningun problema perquè tu et dediques actualment a la docència, per tal, tens un nivell de dicció perfecte, no? Sí, bueno, jo soc periodista, vaig estar 10 anys treballant en el camp del periodisme, en Madrid, en Barcelona, i l'any passat vaig decidir complir també la meva altra vocació, que era la docència, i ara soc professora de castellà i valencià, sí. I Daniela, tu estàs estudiant, què estudies? Jo estic fent 6è de primària en el col·legi La Nostra Senyora de Salut en Algemesí. I què tal, com ho portes? Portes bé els estudis o què? Sí. Sí, eres aplicada? Sí, jo sempre he sigut una xiqueta de treure bones notes. I te lleva, el ser fallera major, els actes, tot això, te lleva de vegades hores d'estudi o portes bé? Perquè apretes després quan tens que apretar. Jo ho porto bé, però sí que és vegades que si me toca estudiar, per exemple, si tinc presentació en València, de canviar a València me toca estudiar, però jo ho duc bé. Molt bé. I les teues amigues, les teues companyes de classe, què diuen? És dir, perquè no és normal, com te traten? És la fallera major, te miren així, no? Te senyalen? O eres una més? Soc una més, però sí que de vegades que sí que quan vaig eixir totes me felicitaven i tot, però soc una més. Sí que n'hi ha de vegades que... no sé, però soc una més. És que és important, el càrrec de fallera major, bueno, anem a deixar-ho clar que el càrrec de fallera major no és qualsevol cosa, és fallera major i d'Algemesí, vale? Correcte.
Aida, tu m'imagino que hauràs notat ixes mirades furtives que hi ha pel poble, no? que assenyalen, mira, la fallera major, tal, perquè això sol passar. I damunt, pues, si estàs donant classe, pues, els alumnes pues, encara més emocionats, no? O què? Sí, sobretot bueno, en Algemesí tenim la tradició de penjar el cartell, no? Penges un cartell al balcó i no sé si en altres pobles també. I jo el tinc penjat i entonces els alumnes és com ja som vius perquè ja som viu la fallera major. Sí, sí, la veritat és que sí. Molt bé. I tu que eres de tradició molt fallera, jo vull que em digues quin és l'acte d'Algemesí que més t'agrada, perquè l'hauràs viscut com a fallera major. Quin és l'acte que més t'agrada? Sempre m'ha agradat molt la crida. La crida és l'inici, crec que és una festa que estem esperant tots els fallers també i m'encanta el moment de que isquen al balcó, les falleres majors, l'acord, enguany tindrem la sort de ser nosaltres. I és un moment molt emotiu i que els fallers crec que vivim amb moltes ganes. I tu quin acte destacaries? A mi també m'agrada molt la crida, perquè m'agrada molt veure com ixen al balcó i dir ja estem en falles, i damunt d'este any jo crec que encara m'agradarà més, perquè seré jo la que ho diré, bueno, junt a Aida, serem nosaltres les que ho direm i les que estarem allà al balcó. Ja estem en falles, queda no res. Si quan ens donem compte hauran passat els Nadals, estarem en falles i vindrà tot a una. Jo vull que parleu un poc de la relació que teniu, el que ha passat dins de les vostres comissions, en el teu cas Víctor Pradera, quan s'assabenten de que tenen dins de la comissió una fallera major. Què diu la comissió? Jo sóc una persona molt vinculada a la comissió perquè mon pare ha sigut 30 anys president d'esta comissió, tota la meva família és de la junta directiva, no? Abuelitos fundadors, lo típic. Aleshores, a mi me presentaren el dia 18 de març de l'any passat, bueno, me presentaren, van dir en el casal que anava a ser candidata i la veritat és que per a mi va ser un dels millors moments perquè veus com tota la falla es va volcar, començaven a xillar. I el dia de l'elecció vaig tindre la sort de tindre a moltíssima gent de la falla amb mi, perquè pues, al final se convollaren, no? No, claro, pues si te presentes per a fallera major, nosaltres volem estar a veure si ixes. I va ser increïble gràcies a ells. Em sent superarropada i encara que este any no estigui en el casal com altres anys, sé que en qualsevol moment puc demanar ajuda i allà estaran. Molt bé, molt bé. I Daniela, que és de la falla Nou Mercat, la teua falla, com s'ho va prendre? Pues jo quan li ho vaig dir al president, ell la veritat és que tenia moltes ganes de presentar-me i tot, i la falla, pues, quan vaig eixir tots diguem enhorabona i tot això, i pues, no sé, clar. Jo vaig aprofitar l'ocasió perquè de Víctor Pradera no conec personalment a ningú, però de Nou Mercat pues, vaig a saludar a Sara i a Mariano, que són amics, entonces el salude i ja està, no passa res. No. Molt bé. I vosaltres sou de llàgrima fàcil quan ve aquest moment que li prengueu a la metxa i la traca corre de pressa cara al centre de la falla? Sí, jo soc molt plorona. És que jo vaig a ficar un hashtag, plorona cremar, i anem afegint ahí tota la gent que plora i tal, i després tindrem un llistat de falleres. Jo no recorde una cremar en la que no haig plorat. Jo m'emocione molt en tot, i en les falles sobretot. És que soc molt plorona, som més plorona que Daniela. I Daniela, tu plores o què? Jo no sóc tan plorona com Aida, no sóc de llàgrima fàcil, però sí que és veritat que en la meva presentació va ser uns dies en els que més vaig plorar. I una coseta, la vostra proclamació, la vostra exaltació, com va ser? Va ser emocionant? És algo que se queda ahí per tota la vida, no? Sí, van ser dies frenètics, la veritat, van ser setmanes frenètiques, setmanes de molts nervis, i la veritat és que la sort que tenim és que les dues famílies hem fet un equip molt bo, no? I ens hem apoyat perquè va ser molt bonic, molt. És un dels dies més especials que recorde. I una qüestió,
com dugueu lo de parlar en públic, lo dels parlaments, totes aquestes coses, perquè això sembla que de vegades és dificultós per a les persones. Sí, és dificultós. A veure, jo la veritat és que no me costa massa parlar en públic. He de dir que a Daniela tampoc. I jo crec que ho estem fent bé, no? No sé, crec que sí. Això vos tindran que ficar nota el vostre president. A veure, així ara vosaltres s'esteu ficant floretes que estem fent-ho bé. A veure, Juanvi, quan acabi això dirà si heu progressat adequadament, si teniu bona nota, si passeu de curs. I si ho feu mal, igual repetiu de falleres. Ojalà, no? Perquè sereu falleres repetidores. Molt bé. La veritat és que quantes falles hi ha en el Gemesí? Hi ha 11 falles. 11 falles. I si n'adoneu que sou falleres majors de 11 falles, no? Sí. Sí. És important. Sí. De 11 falles. Teniu que ser falleres majors de 11 falles. Sí. Aida Moreno, Daniela Martínez, moltes gràcies per la vostra presència així en el nostre programa, per haver obert un poc la finestra de la vostra població, del Gemesí, i per haver mostrat la sonrisa més bonica, més llustrosa que tenen les falles del Gemesí. Moltes gràcies, benvingudes i que vos ho passeu ben falles. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I anem a publicitat i tornem de seguida.